Passem a la següent pregunta referida a la xarxa Natura 2000. Endavant, senyor Espadaler. Sí, no és la primera ni l'última vegada segurament que en aquesta comissió i en aquest Parlament debatrem sobre la xarxa Natura 2000, però aquesta pregunta és molt concreta. Sap que és preocupació no només del nostre grup parlamentari, em consta que ho és també del govern, i també particularment de totes les persones d'una altra manera afectades per la xarxa Natura 2000, que reclamen i clamen per la necessitat de tenir els plans d'ús i gestió aprovats, perquè això els permetrà saber exactament on són, el que poden fer, el que no poden fer, quina és una mica la viabilitat que tenen de futur. El nostre grup parlamentari sotmès a consideració d'aquesta comissió sense massa fortuna més de 2 i més de 3 vegades la necessitat d'aprovar-ho. Vam demanar primer que s'aprovés abans de finals de l'any passat, que s'aprovés a principis d'aquest any. La pregunta és molt concreta i molt simple. Escolti, per quan l'aprovació dels plans tècnics d'usos i gestió en els espais de la xarxa Natura 2000, particularment en els plans i en les zones d'estepàries de protecció de les aus? Respon el conseller.